per fer-ho curt, en Sedaví se replegaven 1,5 a 2 milions de quilos d'arròs. Era una barbaritat d'arròs que se replegava i se pujava a les cambres, sequers i a tot. Què passava? Que la segada de l'arròs, en aquella època, que no hi havia maquinàries, era tot segat a corbella, secat, totes les coses, el mes de setembre i mitjan d'octubre estava tot el món en la vereda de l'arròs. I tot el món treballant com a locos. I la Mare del Rosari era en octubre, en plena vereda d'arròs. I això era un escàndol, no podien mai estar de festa. I al final un dia dic, per què no fem una cosa? Per què no canvien les festes quan se pugui disfrutar la gent? I tots deien que sí, tots. Doncs fem-ho, i ho aprovarem, aixina. I aixina se feu. Però se feu per culpa de l'arròs.